som aquí amb el Roger, que és un ramader de la granja La Saireta de Vallfogona de Balaguer, una població que és la que té més animals per persona en tot l'estat espanyol i que avui per avui estan patint doncs, aquesta crisi de preus del sector làctic que està afectant molt a tots els ramaders del país de casa nostra, que és aquesta gent que treballa per fer doncs, que arribi el seu producte, un producte de qualitat a la nostra taula per alimentar les nostres famílies, els nostres nens, i el que necessitem com a consumidors és precisament donar-los suport, comprar aquesta llet que té un preu just, un preu que no és aquest preu que tenen moltes llets de marques blanques de supermercats que no arriben pas a cobrir els costos que tenen ells per produir-les, i el que hem de fer com a consumidors i com a país és donar aquest suport i fer servir aquests productes de la nostra terra. Com a diputada de Junts per Catalunya a la Comissió d'Agricultura del Parlament, donarem suport perquè els ramaders del nostre país puguin tenir uns guanys dignes amb la cadena de valor de tot el seu producte, perquè el que ells venguin arribi a les nostres taules amb un preu que ells s'hi puguin guanyar la vida. Bueno, des de Junts, el que reclamem al Departament d'Agricultura, l'antic Departament d'Agricultura, és que posi mà amb aquesta escalada d'increment de costos que estan sagnant els nostres pagesos i ramaders. El tema de la llet, el tema de que no poden vendre la llet amb uns costos molt baixos, i alhora tenim un increment també de costos en els adobs, en els gasolls, en l'aigua, en fertilitzants, entre altres insums que hem de posar a l'agricultura. Això, diguéssim, amb aquesta balança és desequilibri, per tant, que dius, hem de fer alguna cosa, i des de Junts, amb aquesta reivindicació, passarem als ajuntaments en forma de moció perquè arribi al govern de la Generalitat de Catalunya i posem mà en tot això.